aquest és l'espectacle que ells han preparat, l'obra de teatre que han preparat durant tot el curs i ara pues, la presenten amb molta il·lusió. Es diu Mans en l'aire i... què més? I ja està. Bueno, ja veureu que és així una mena de molí, de tot plegat. I després també us vull dir que el dia 20, sí, 20, hi ha classe. Vale? Serà l'últim dia, perquè el que m'agrada és acabar l'obra i ja ho veiem. I bona... ai, bones festes. Ni bon estiu ni res, com molt fred. Llavors el que farem serà una mica de berenar, que porti una coseta per compartir, i berenarem i llavors ja sí que si ho volen repetir, doncs per setembre. Vale? Miri, en aquesta llibreta que sempre tot ho
coses. Piu, piu, piu. De, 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 de. Y ya.
ja no tenim les germanes. Els papas són menys catalans també, tan rics que diuen que són. Ja podria comprar, però no t'ha fins més no trobar. La mama diu que els nens no poden comprar els llibres que són. Doncs pues demanem-li un, bé? Ai, sí, sí, una nena o un fort. Sí, una nena. I ben divertida, i que s'arriba a jugar força, i que sigui rosa si pot ser. Iapa, espera. Ai, ai, ai. Què passa? Què passa? Deixa'ls pensar allà darrere. Ai, sí, sí, a veure. Oh, quins pauets més bonics de que són aquests pauets. Com, com? Thank you.
Ja. Y aquest.